nostra experiència sabem que els serveis diagnòstics cada vegada són més transcendents. La medicina personalitzada, les noves tècniques diagnòstiques fan que la informació que es manega cada vegada és més complexa i més quantiosa, i això fa que haguem de transformar aquest paper dels serveis diagnòstics, que fins ara han actuat molt de suport reactiu a tot allò que demanava el professional mèdic i que progressivament els anem transformant cap a uns serveis que s'impliquen molt més amb la trajectòria del pacient. Aquesta evolució fa que aquesta implicació ens condiciona el que és en essència el projecte RateCare, que és optimitzar perquè es facin només aquelles proves diagnòstiques que aporten valor, deixant de fer totes aquelles que no aporten, i un element també molt important, i suggerint i proposant en el clínic que es facin aquelles que sí que l'aporten. Tot aquest projecte crec que ens està portant cap a un element molt d'identitat de lo que és la nostra xarxa, on no només ens identifica com a xarxa de serveis diagnòstics, sinó que ens diferencia d'aquells serveis diagnòstics que alguns hospitals han optat per externalitzar, que són serveis externs, que la seva màxima prioritat és la producció de proves diagnòstiques. Nosaltres la prioritat és fer aquelles que aporten valor.